Shalom. És sa sentir-se especial i diferent o és una inflamació de l'ego? Segons la Torà, que està arrelada en la saviesa del Creador, sentir-se especial és un bon senyal, perquè indica que la persona està cercant, està intentant trobar la seva originalitat, la seva essència, allò que ell podrà aportar de distintiu per a la humanitat i per a la resta de persones que l'acompanyen, primer els més propers i després en cercles concèntrics cada vegada més allunyats, anar servint a la humanitat, per complir el manament d'estimar el pròxim com a tu mateix. Evidentment, estimar el pròxim com a tu mateix comença per estimar-se a un mateix. De manera que per estimar-se a un mateix s'ha de conèixer a un mateix. I conèixer a un mateix implica descobrir què tenim d'únic nosaltres per aportar-ho després a tota la humanitat. Shalom.